ja. Mira que va per aquí. Brut! Va! Que va per aquí. Sí. Ja. Hem arribat al refu. Aquí cap a dalt. Estem aquí dalt al llac. Aquí el caminet. Una pala de neu. Estem aquí a prendre pel cul i llavors et vol donar la volta quan ens queda aquesta merda de caminet que fa una S. Això. M'abandonen I les estem aquí. forces. I diu que no pot, que vol donar la volta. La mato. Jo! Va.
Aconseguit! Un altre per la cole! Segon 3.000!